Hola, buscadors. Anem pel 2. Em vaig oblidar de dir en el número 1 que l'energia de l'1 també representa el pare. Llavors, en el tema numerològic, com que el que aprenem del pare representa l'energia de l'1, doncs en la casa 1, dins del tema numerològic, s'està parlant de lo que hem après del pare. Cuidado, no estem parlant del pare com era de debò. El pare era com era. Ell té la seva realitat. Però jo, per exemple, com a fill, he viscut el meu pare d'una manera concreta. I això ho veig en la casa 1, l'àrea del pare. I aleshores això ho he integrat a dins meu com la meva part masculina. Si jo fos una dona, a la casa 1 també hauria vist com he viscut el meu pare i com he integrat la meva part masculina. Doncs això és important de recordar-ho, perquè en la carta numerològica no es parla mai de com són els altres, ni com és la parella, que moltes vegades es diu així, però està mal dit, ni com és el pare, ni la mare, ni els fills, ni res. Se parla sempre de tu, com has viscut el pare, com has viscut la mare, com vius la parella. Cuidado, és important. Doncs si en la casa 1 hi veiem el pare, perquè és el número 1, a la casa 2, la part femenina, hi veiem com vivim o vàrem viure de petits la mare. I aleshores com integrem nosaltres la part femenina? En el meu cas, que sóc un home, el 2, la casa 2, me parla de la meva vivència de la mare, però llavors com me va quedar dins la part femenina? Si és important, si no ho és, com l'he viscuda, etc. Tot el que és d'allò. El 2 és això, la part femenina. I la part femenina és la polaritat oposada de l'1, que és la part masculina. L'1 és actiu, el 2 és passiu. Les ganes d'esperar, de rebre, de ser fecundat. Així com l'1 és el que fecunda, és el que fa l'acció, el 2 és el que rep i és fecundat per després donar al fill, que seria el 3. Doncs la part femenina, emoció, sentiment, amor, el que hem dit, la passivitat, la interiorització. L'1 és exteriorització, és totalment una persona extrovertida. En canvi, el 2 és una persona introvertida, que no parla si no és necessari. I inclús quan és necessari tampoc parla, molt sovint. És això, la part que tothom associa a la feminitat i que no s'ha d'entendre així per el que dèiem, que la dona té l'1, té el 2 i té tots els números. L'únic que pot haver après, o bé per educació, o bé perquè ella sigui així, això està clar, doncs a manifestar molt el 2 i en canvi molt poc els altres, però els altres també els té. Aleshores, la part femenina nostra, el yin a dins del yin i el yang, el yin nostre és el número 2. I en les activitats, quan surt el número 2, significa doncs tot és tranquil·litat, passivitat, reflexió, contemplació, espiritualitat, imaginació, tot la part interna, no externa. Imagina't que estem parlant dels anys personals, com hem sortit en un altre dels vídeos, no? L'any 1 és any de començar, i fer coses, i tirar-se endavant, però l'any 2 és de reflexionar, i veure què estimes d'aquell projecte que has començat, i cuidar-lo, nutrir-lo, però no és d'activitat. Veieu? El 2 és passivitat, però el mateix que vaig acabar dient, l'1 amb excés pot cansar, necessita del 2. Sempre és activitat, passivitat, cap amunt, cap avall. Doncs la passivitat, que és el número 2, és necessària per equilibrar l'1, però el mateix passa quan hi ha un excés de 2. Un excés de 2 pot ser massa passiu, massa interioritzat, introvertit, no sortir mai cap a fora, o gandul, posat mal portat, podria ser això. Doncs llavors necessitaria l'1 per poder tirar endavant. O algun altre número, però vaja, perquè ens entenguem amb aquesta polaritat, el 2 i l'1 es complementen. Si tens un excés de 2, comença a treballar l'1. Si tens un excés de 1, comença a treballar el 2. Dubtes en els comentaris i ens veiem en el següent vídeo.